Per a dibuixar una perspectiva cònica frontal, el primer que hem de tindre clar és en quina escala em donen la planta i l'alçat i en quina escala em demanen que faça l'exercici. En aquest cas, l'escala en la que em donen la planta i l'alçat és 1,40 i l'escala en la que em demanen que faci l'exercici és 1,20. Per tant, si jo agafe directament les mides del dibuix que està a 1,40, ho hauré de passar a 1,20. 1,20 és el doble de 1,40, per tant jo hauré de multiplicar per 2. Si agafe les mides directament, mesure directament en el dibuix. Així són 5 centímetres de profunditat, hauré de posar 10 centímetres de profunditat. Si són 7,5 centímetres d'ample de l'habitació, així seran 15 centímetres d'ample, que coincideix amb el rectangle que us he donat jo. Ara bé, si jo agafe les mides reals, les que estan acotades, el que hauré de fer directament és dividir entre 20. Per tant, si jo agafes 300 centímetres de la realitat que em donen, hauré de dividir entre 20. Per tant, 30 entre 2 són 15 centímetres, que coincideix amb la mida d'abans que hem agafat, que eren 7,5 per 2 igual a 15 centímetres. El millor és que teniu dos camins per arribar al mateix lloc. El millor per a no liar-se és que agafeu sempre un únic camí. Per exemple, mesurar en el dibuix. Si l'escala fora 1,50 i he de passar a 1,20, doncs el mateix 1,50 i jo he de passar a 1,20. Si agafe les mides del dibuix, per a saber per quant he de multiplicar, he de dividir el 50 entre 20. 0 i 0 se'n va, 5 entre 2 igual a 2,5. Per tant, hauria de multiplicar per 2,5. D'acord? I si jo agafo les cotes, doncs el mateix que abans. Tindria que dividir soles entre 20. Si me donen una altra escala, per exemple, si fora 1,20 i tinc que dibuixar-lo a 1,20, doncs les mides tal qual me les donen les pose. Se quedaria igual, no tinc que multiplicar per res. Si l'escala fora 1,60 i he de passar a 1,20, dividiria 60 entre 20, que em dona 3. Per tant, hauria de multiplicar per 3. Així de senzill és de treure l'escala. Això em serveix, i això, si jo mesure directament el dibuix. I si jo agafo les cotes reals que m'indiquen de la realitat, perquè sempre les cotes són de la realitat, de l'habitació real, i no la del dibuixada a escala en el paper, això és el que faig sols dividir entre 20. Una volta tenim clar això, comencem a mesurar. Sabem que dels 4 cantons de l'habitació, les línies perpendiculars a la paret on me trobe van a parar al punt de fuga, que el punt de fuga està a l'altura dels nostres ulls, en la línia de l'horitzó, en l'infinit. El que passa és que l'habitació no arriba fins a l'infinit, és més curta. Ja ens agradaria a nosaltres tenir una habitació que arribara fins a l'infinit. Però normalment vivim en cases i en habitacions que són més menudes. Aleshores, per a calcular la profunditat tenim els punts de distància, que són els punts de fuga de les línies a 45 graus. Tenim
les línies que fuen a 45 graus. Jo, per a mesurar així, dins del dibuix de la perspectiva de les coses, quan més lluny de nosaltres se veuen més xicotetes. Val? Quan més lluny, més xicotetes. Per això sembla que les vies del tren se junten a l'infinit i les travesses cada volta se veuen més xicotetes. Els arbres també se veuen més xicotets quan més lluny. Aleshores, jo per a mesurar, he de mesurar en la línia de terra, a partir de la línia sobre la que vull mesurar, i portar esta mida al punt de distància, al punt D. I on se talle amb la línia a la que vull mesurar serà la profunditat que busque. Per tant, com així la profunditat són 5 centímetres, que a escala 1,20 hem quedat que tenia que multiplicar per 2, 5 per 2 són 10. Mesure 10 centímetres. Estos 10 centímetres, com he mesurat a partir d'esta línia cap a la dreta, l'uniré amb el D de l'esquerra. I no cal que faci tota la línia, perquè jo el que busco és el punt on talla a la línia on vull mesurar. Esta és la profunditat en perspectiva, que és més menuda que la real. I ara què fem? Fem paral·leles i perpendiculars. Per a fer paral·lela, agafe com a referència, puc agafar-la així, o puc fer-la amb el cartabó. Faig paral·lela pel punt que he trobat i trobe el final del paviment. Si no m'arriba, l'allargue. Gire, comprove que coincideix en la vertical i faig... Esta regla no s'ha de manejar mai, si no, no m'eixiran paral·leles, eixiran tortes. Val? Jo, per a fer les paral·leles, aguante esta regla amb 3 dits i el cartabó amb 2. I faig les verticals. I si està ben fet, comprove ara, aquesta és una altra manera de fer paral·leles, comprove ara que coincideixen. Si me coincideixen és que les he fet bé. Si no coincideix és que alguna de les dues l'ha fet torta. Em coincideixen ahí. Ja tinc la paret del fons i tinc el piso, el sostre i les parets laterals de l'habitació. Ara què hem de fer? Així hi ha una quadrícula al paviment. Val? Em posa que si són 50 centímetres en la realitat, que a escala 1,20, 50 entre 20 és 2,5. Si jo mesure, me posa que mesura 1,25. 1,25 per 2, 2,5. Aleshores què faig? Marcar cada 2,5 el paviment, que només està en una part de l'habitació, la part dreta. En la part esquerra, val? Així la planta i l'alçat estan girats per a que me càpiguen en la làmina. En la part esquerra hi ha 4 línies, 4 franges. Aquestes 4 línies en l'alçat veig que són 4 escalons. Doncs dibuix així, també 2,5 i la meitat que és 1,25 i 1,25. I així tinc marcats els escalons. Aquestes línies de la quadrícula del paviment les porte a el punt de fuga, a P. Mesurar la profunditat de cada quadrat d'estos, com això és una línia que fuga a 45 graus, este seria un punt de la profunditat del primera franja de rajoles del paviment. Este seria el segon. I em faltaria un tercer, que com així no tinc la línia, no m'apareix. Però jo puc unir amb D'. Vale? Si jo unisc amb D', este d'ací me va coincidir, i aquest punt me va coincidir, i així vaig a trobar els altres dos també. I ara el que fem, com abans, són paral·leles. I al fer paral·lela per aquest punt,
jo ja tinc la primera línia del paviment. Si faig paral·lela per aquest punt o per aquest, tinc la segona línia del paviment. Al fer les paral·leles, este regle no es maneja, sols el cartabó. I la tercera línia del paviment. Ja tinc el paviment. Ara el que vaig a dibuixar és aquesta escala. L'escala va des del principi de l'habitació fins al final. Doncs el dibuixaré des d'ací fins al final. I l'altura em diu que són 18, que si ho mesure són 4,5. El doble de 4,5, 9. La meitat de 18 són 9. Per tant, cada 9 mil·límetres marcaré l'escaló. 2, 3 i 4 escalons. Aleshores, ara faig paral·leles, les verticals. Així vindria el primer escaló, el segon, el tercer i el quart, que no sé per on venen exactament fins que no faça les horitzontals. Per així ve el primer escaló, el segon, el tercer i el quart escaló. Aleshores, si jo unisc d'ací a P, tindré la contrapetxa del primer escaló, que no sé on acaba. Unís d'ací a P i tinc la petxa del primer escaló. Així tinc la contrapetxa del segon escaló i la petxa del segon escaló. La del tercer me coincideix en este cas, la del quart, la contrapetxa i la petxa del últim escaló. Que este sí que sé on acaba, que acaba ahí, en la paret, en la línia vertical de la paret, perquè va des del principi fins al final, del principi fins al final de l'habitació. Aleshores, per a dibuixar ara, el que he de fer són paral·leles horitzontals i verticals altra vegada, per al final de l'habitació. M'agafe com a referència la línia de terra i faig horitzontal, vertical, horizontal, de línia a línia, vertical, horizontal, vertical. Vegeu que este regle jo no el manejo per a res, sols manejo el cartabó i en un dit l'aguante. Aguantem un dit per a que no se maneja quan vaig a fer la paral·lela. Si sou esquerrans, és fer el mateix, però jo amb la dreta fixe el regle o l'escaire a la dreta i amb l'esquerra manejo, aguantem un dit i faria amb l'esquerra, dibuixaria amb l'esquerra, el mateix, però simètric. No hi ha cap problema en ser esquerrà, és el mateix. L'únic que teniu que fixar-vos és que el regle que se queda fixe se posa a la dreta i el que es mou paral·lel a les línies que volem fer la paral·lela és el que posem a l'esquerra. D'acord? Cap problema amb ser esquerrà. Aleshores, ara volem fer esta figura d'ací que vegem que arriba fins a dalt del tot, com si fos un pilar o un moble que hi ha ahí, que va des d'este punt fins a final dalt del tot. Què passa? Que no coincideix amb el nostre paviment. No passa res. Mesure a quina distància comença. Unim amb D
este punt, perquè estic mesurant en esta línia, que és en el bord d'este, unim amb D, i on me talla a aquesta línia en la que estic mesurant, tinc on comença esta línia, on comença este element, esta peça. Després, quan mesura d'ample? La meitat de la ratxola. La meitat de la ratxola és 2,5, la meitat és 1,25. Mesura així i ho porta al D, al punt de fuga, al P. Vindrà per ahí. I fem, però no he mesurat abans, faig una línia horitzontal. Tenim aquestes dues línies en perspectiva, la horitzontal i la que va cap al punt de fuga. Ara hem de fer les verticals. Comprove que me coincideix amb la línia vertical i faig la paral·lela vertical per així que com la peça arriba fins a dalt del tot, arribarà fins a este punt. La faig i la última vertical sí que sé on acaba. Acaba al final del tot, també en la paret. Ara, així és esta línia que va per la paret lateral de la dreta, acaba ahí. Ara farem una paral·lela horitzontal. Fem la paral·lela horitzontal i ja sé el pla vertical de davant, tot este pla, on està, que és ixe. I si unim aquest cantó amb P, coincidirà amb el cantó de darrere. I ja tenim aquesta espècie de pilar que hi ha ahí, d'acord? Tenim aquesta espècie de pilar que hi ha així i que me taparà les línies de darrere. I del paviment. Ara, sí, hi ha un altre element que coincideix en planta amb esta ratxola d'ahir. Per tant, per cada un dels cantons de la ratxola pujaria verticals. Per a mesurar l'altura en un d'estos 4 punts, he de mesurar-la en la línia de terra. Per tant, jo a partir d'esta línia en la línia de terra, mesure l'altura. Que en este cas són 2,5 centímetres, que hem quedat que si jo mesurava tinc que multiplicar per 2, perquè s'escala 1,40 i passa 1,20, són 5 centímetres. Si agafa el 100 i es dividisc entre 20, són 5 centímetres també. Mesure 5 centímetres en la línia de terra a partir de la línia de terra. Me dona aquest punt. Aquest punt el porta a P. D'acord? I ara ja puc fer paral·leles verticals i horitzontals. Fas primer les verticals, per així, per darrere, que no la vaig a dibuixar perquè no se veurà, me la taparà la mateixa peça, per així, que com estan just davant de els meus ulls, ho veuré de perfil i ser pla, i ara fas les horitzontals, la de davant, que vindrà per ahí, i la de darrere, que ve per així. I ja tinc aquest volum dibuixat en perspectiva. Imagineu-vos que així tinc una finestra. Vull dibuixar una finestra ahí. Què faria? Mesurar l'ample de la finestra a banda i banda de... Imaginem que està centrada en P. Mesurem la finestra. Portem ixes mides fins a P.
al final de l'habitació, que és on està la finestra. Unim amb P i per terra anirien les mides fins a arribar al final de l'habitació del piso, on se talla el piso amb la paret del fons. Tinc aquests 2 punts. I així mesuraria l'altura de la finestra. I el mateix, portaria aquestes mides fins al final de l'habitació, que és així i ahí. Esta línia que quedava per darrere. Ara el que hem de fer són paral·leles a l'horitzontal per este punt i per este punt, i verticals per el punt que hem mesurat així, hem trobat, i pel punt que hem trobat ahí. I ara tindríem ja la finestra. Així en la planta hi ha una porta dibuixada. No es veu bé perquè està de perfil, però és una porta. Com puc dibuixar la porta així damunt de l'escala? Pues el primer que he de mesurar la profunditat. Comença a 1 centímetre. 1 centímetre hem quedat que multiplicàvem per 2. Per tant, 2 centímetres es mesura en la línia de terra. Com és profunditat, se veu més xicotet. I aquests 2 centímetres els unisc amb D, que estic en terra, per tant, me talla a la línia que ve de terra. Ahí començaria la porta, en terra, però en realitat està dalt. Després són 3,25, que són el doble 4,5. O els 90 que me marca així, que els 90 entre 20 són 4,5 també. 4,5 s'ha marcat ahí, porta a D. I ahí tindria el final de la porta. Ara, aquests 2 punts els puc pujar verticals cap a dalt, però no des de baix. No cal marcar la part de baix, sinó a partir de l'escaló de dalt. Ahí vindria el final de la porta i així vindria el principi de la porta. I la porta em diu que mesura aquests 4 centímetres, que el doble són 8. Jo no el puc mesurar ahí, se me'n va fora de l'habitació. Jo es mesure així, a partir de, en el requadre on estic jo. A partir de la línia de terra, a partir de l'escaló, 8 centímetres. Marqui aquests 8. I es porta a P. I ahí tindré el final de la porta. La part de dalt tindria ahí l'habitació. Només em caldria, no borraria el procés i només em caldria repassar el resultat. És millor que la punta del rotulador no toque el regle, per això utilitzem esta banda que fa rampa per a separar la punta del rotulador del regle. Ja tenim la peça, l'habitació repassada, el resultat final. Faltaria, si volguérem, pintar-la.